La pregunta que voldria adreçar és si creus que continuarem tenint futur en un moment en què creix l'esperança de vida, en què sempre ens acusen de fer que la televisió és per gent gran, quan en realitat això no és ben bé així. Tenim futur? Jo crec que tenim molt de futur. Ens dediquem a un entorn en el qual molt pocs hi poden arribar, que és el de la proximitat, el de local. El nostre públic és gran, tota la gent va creixent, sí que tenim un públic de 30 cap amunt. Cada cop els joves van arribant a aquesta edat. Per tant, jo crec que tenim un futur interessant, un futur prometedor per davant i hi ha moltes ganes d'afrontar-lo. Però sí que poder fer grans shows, grans produccions, grans concursos, coses de gran format, poder és el que sempre somiem de fer, però no som menys que d'altres, som diferents que d'altres. D'entitats n'hi ha moltes que fan molt bé la feina, evidentment sempre ens declinem més pels amics, pels companys que treballem, pels que hi tenim més relació. Jo destacaria en aquest cas el bon amic Òscar de Televisió de Lleida.